Presenta't, tu primera. Sí, doncs... Sí, perquè ja s'ha presentat. Val. Mira, jo em presento, soc la Rosa Pociello, soc la més veterana d'aquesta trobada, perquè jo vaig venir a aquesta escola ja de petita. 15 anys. 15 anys tenia? Doncs mira... 15 anys vas vindre. En 15 anys. En 15 anys. Quin any era? Quin any era quan vas vindre? Quin any era? Doncs devia ser... A veure, vaig néixer el 49. Mira, vaig començar a venir amb una professora que passava per davant de casa meva cada dia, que venia a la classe de pàrvuls, era professora de la classe de pàrvuls. Aquí començaven als 4 anys, però jo en tenia 3, i ella ja m'agafava de la mà i me s'emportava cap a l'escola. O sigui que devia ser el 52, 53, ja que vaig començar a venir a l'escola. Després ja vaig començar a la classe normal, al 54, me vaig passar aquí tota la primària, en aquell temps era primària, i després vaig marxar a fer el batxiller fora, aquí al Menam, una acadèmia que hi havia, i a continuació vaig fer estudis de magisteri a Lleida. Quina sorpresa no va ser que al final, al cap d'uns anys, vaig poder vindre aquí al Menam, i també vaig continuar amb aquesta escola fent de mestre aquí mateix. He sentit jo molt, últimament, perquè també estem en altres llocs, que això de vindre a l'escola del mateix poble no t'ho aconsellaven. Això a tu t'ha passat? No. No? No, jo he estat molt bé amb aquesta escola. L'època aquesta que vam estar amb el Bobi, amb la Lídia, era aquí, vull dir, després van vindre altres professors, però van passar uns anys molt feliços aquí en aquesta escola. I vaig estar molt bé. Molt bé, vaig estar. I això ho reconeixes? I tant. Ostres, i tu, Bobi, ho has vist? Sí. És que ell i jo vam fer, durant molt temps, vam fer el mateix curs. El cinquè, sí. El cinquè. I és el mateix horari? Sí. Sí. Llavors, aquí va que hi fica Rosa Pociello i José Manuel Bobi, curs 78-79. Imagina't, quasi res. Pues sí. Què fèieu cadascú? Com s'ho partíeu això? No, és que llavors teníem una tutoria, diguéssim, no? Era fins a la segona etapa. A la segona etapa començaven a 6è, nosaltres fèiem la GB, i començaven, primera etapa fins a 6è, a 6è començava segona etapa, 6è, 7è i 8è, a mi després me van passar a segona etapa, llavors vam haver de deixar lo d'allò, lo companyerisme entre els dos i passar-nos tots, cada un a lo nostre, no? Però en aquell temps tothom feia a la seva classe totes les assignatures. El que tenies tu de tutoriar, pràcticament potser, clar, fins a segona etapa no es feia idioma. Per tant, vull dir, no tenien especialistes fins que arribaven a la segona etapa. L'únic especialista que sí que tenien era el de gimnàsia, potser, no? I encara molt més tard. Sí. Fins que no van sortir les especialitats, no va arribar érem especialistes un especialista. Hasta de música. I com treballàveu junts? Com treballàvem junts? Bueno, suposo que devíem fer les programacions junts, vull dir, més o menys de dir el que tocava cada trimestre, el que tocava cada setmana. Estàveu els dos a l'aula? Estàveu els dos a l'aula? No, cadascú, ella estava en aquesta aula d'aquí dalt i va estar molts anys. I jo vaig estar molt temps a la primera aula del pis de baix, de la part est, no? És aquella? Sí, la part est, sí. Molt temps vaig estar allí. Després me van passar a segona etapa i llavors sí, ja vaig començar a voltar d'especialista. Especialista de què? De tot, també. Del que convenia. Primer vaig fer francès i castellà. Castellà molt temps, n'hi vaig fer. I després, anglès, quan van decidir, sobretot l'associació de pares, va demanar que es canviés el francès per l'anglès, perquè quan la canalla sortien d'aquí de l'escola i anaven a l'institut, se trobaven que els que feien formació professional només podien optar per l'idioma anglès. I llavors, clar, aquella gent havien de començar de zero, no? I van demanar que es faigués anglès. Llavors jo vaig començar a anar a classes d'anglès per poder fer anglès aquí a l'escola. O sigui que així va anar sent. I bé, quan jo em va semblar que ja podia ensenyar alguna mica, doncs vam començar a fer classes d'anglès aquí, llavors. I vaig fer de professora d'anglès molts anys, anglès i castellà, molts anys. Hasta que se va canviar la EGB
per la, com se'n diu ara, primària una altra vegada, no? Lo d'allò era. I llavors, sí, vaig continuar fent-ho, igualment, el mateix. Però en aquell temps ja vam haver d'ajustar una mica les assignatures, perquè a més, com que van marxar molts alumnes, llavors resulta que teníem més hores lliures, perquè llavors el 7è i el 8è van fer cap a l'institut. A l'institut van començar a fer l'ESO, el primer i el segon d'ESO, que és l'equivalent a 7è i a 8è de bàsica d'abans, i jo vaig haver de fer llavors català, social, me'n recordo, natura, el que tocava. Tornem als primers anys, quan vau entrar els dos, tu hem dit, Rosa, una miqueta abans, com era el dia a dia? Quan entràveu, què fèieu? Quan estàvem els dos. Tu soles? Jo sola? O els dos, més o menys, jo sola. en aquesta època. A veure... Hi ha molta diferència d'una a l'altra? Sí, de quan jo vaig treballant amb ell a quan jo venia de mestre, d'alumne... Estic parlant de mestre. Ah, de mestre. Jo estava pensant de mestre. No, de mestre no, doncs no. Ell i jo no ens portem gaire d'allò del plan d'estudis que vam fer a Magisteri, vull dir, pràcticament tu estaves allà, jo tenia potser 2 cursos menys o així, però... I quins canvis n'hi havia de quan tu havies vingut d'alumne? Ostres, molts. En l'edifici... Pensa que jo era de postguerra absoluta, vull dir... Què recordes significatiu? Significatiu? Això era un abans. Mira, per començar, el Viva Espanya i el Cant al Sol i coses d'aquestes, això estava a l'ordre del dia i bueno... En les dues etapes? No, com a mestre mai, ja no ho vaig enganxar això com a mestre, però com a alumne sí, i tant. I la separació de sexes com a alumne, vull dir, d'estar, per exemple, tota la zona d'allà baix que està a l'est era de les noies, de les nenes, i tota aquesta part d'aquí dalt, de l'oest, era dels nens. I, bueno, pràcticament no t'ajuntaves mai, per a res. Entràvem al dematí i el primer que fèiem era fer files, recordo, files en aquella zona d'allà i files en aquesta zona d'aquí, i després cadascú a la seva classe amb el seu professor. Però me crida l'atenció, o no tant, potser, que els canvis més significatius són de vivència, no d'edifici. L'edifici era igual, el mateix. L'edifici era el mateix, bueno. A veure, no era el mateix perquè després, per exemple, aquesta escola se va adaptar molt. Vull dir, van descobrir que aquí hi havia una viga que s'havia trencat. I llavors ens van treure d'aquí de l'escola aquesta i ens van instal·lar a l'institut durant 2 anys, potser o 3? 2 o 3 anys. 2 o 3 anys. Mentrestant, aquí s'hi va fer obres de readaptació. Se va instal·lar la calefacció, se va canviar la instal·lació elèctrica i vam aprofitar per a fer per a ficar unes portes que unien totes les aules, totes no, menys l'última, potser 3 aules de la part aquesta de l'est. De manera que allò es podia convertir en un saló d'actes, que suposo que aquestes aules potser encara existeixen, o ja no. Se van treure. Se van treure. Hi ha una que està emparedada. Està emparedada. És unes portes metàl·liques que s'aixecaven, basculants, i que llavors, en un moment donat, per exemple, de fer uns pastorets per d'allò, Obries? Exacte, obries i es convertia en una sala d'actes enorme, allò. Ho van fer servir molt. Sí, molt. Van fer durant molts anys, van fer pastorets. Sí, pastorets, obres de teatre per Sant Jordi, per la Castanyada, érem molt teatreros. Molt teatreros érem, sí. Manolo, i què fèieu quan entràveu? Com era el dia a dia? Bueno, no creguis que massa diferent del que t'ha contat la Rosita, perquè al final jo quan vaig arribar aquí, clar, la part infantil d'ella no la conec, evidentment, però quan jo vaig arribar aquí, normalment els alumnes estaven a fora de l'escola, entraven a l'hora que es tocava el xulet i feien files, la part infantil i fins a 5è feien fila aquí en la part aquesta, no sé si és l'oest o quina, i en la part d'allà, la part de segona etapa, els grans, es posaven a l'altra banda.
Aleshores entraven ordenadament i els que venien aquí dalt, pues, que eren els de 5è i la gent d'educació especial que tenien la seva aula aquí, i luego 6è també van tenir una petita aula aquí a continuació, la següent d'aquesta, doncs pujaven a les classes. ¿Vale? Això era lo normal del dia a dia. I luego ja, pues, fins a l'hora del pati... Quanta pues, estona feia que tu ja estaves en l'escola? no, mira, jo vaig arribar... Quanta estona feia que tu entraves abans? Que els abans? nens, que els nens. Jo normalment, els que venien de Com Lleida... te preparaves tu antes de que arribaven? Bueno, nosaltres arribaven aquí uns quants mestres que venien de Lleida, venien plegats, vale, amb un cotxe, i arribaven aquí normalment 5, 8, 10 minuts abans de les 9. Vale? I aleshores arribaves, deixaves les teves coses, miraves com estava tot, si tot estava en ordre, i aleshores ja baixaves per fer les files i pujar la canalla. Si tenies una mica més de temps, ficaves a la taula ja pues, el material que havies de necessitar per començar la classe immediatament, i si no, pues, esperaves una mica. Qui ensenya l'estufa? Yo, pues todo lo que me habían enseñado, porque... Qui ensenia l'estufa? Qui ensenia l'estufa? Qui ensenya l'estufa? Ja van posar la calefacció aviat. No, però a mi me va tocar encendre l'estufa. A tu encara la vas encendre? Sí. Quan vaig arribar encara estava l'estufa aquí, com Déu mana, i l'ensenia el mestre quan... Bueno, jo l'ensenia quan arribava. Sí. Ah, sí. Molt bé. I tu encara anaves a buscar el clafoll amb una classe d'aquelles de valls per encendre l'estufa? Normalment ja hi era aquí. No sé si ja el tenies aquí? La gent de la neteja o el que sigui la pujaven, però normalment ja hi era. Perquè jo recordo que abans hi havia una classe de les de valls que estava doncs, plena. Hi havia un racó que hi havia amuntegat clafoll. Clafoll és la clasca de l'ametlla. I llavors nosaltres anàvem de petits, de jovenets, a buscar amb un cabàs el clafoll en aquella classe per a carregar l'estufa. No, a mi no m'ha Ja tocat. no? A mi no m'ha tocat això. Jo ja confong el que feia de petita i el que feia de vella. Havia trossets de llenya menuda, amb el paper i vinga, cerilla i a encendre. Sí. Molt bé.